Buen día. Hoy se celebra el Día Mundial de la Creatividad y la Innovación, que fue creado por las Naciones Unidas en el año 2017. Para TMB, la innovación tiene que ser una de nuestras señas de identidad y estamos absolutamente comprometidos con ser cada día más innovadores. Por eso hemos organizado esta jornada, que espero que sirva de reflexión para todos vosotros y que después se traslade a la organización. La innovación tiene que permitirnos mejorar cada día, tiene que ser una mejora constante, tanto de nuestro trabajo interno, de nuestro trabajo diario, de los procedimientos, de los procesos, del trabajo con nuestros compañeros, como también delante de los clientes, delante del servicio que tenemos que dar, dando cada día un mejor servicio y un mejor trato a nuestros clientes. Esto tiene que ser desde un sentido de la autocrítica muy importante, porque para mí la innovación está ligado al proceso de búsqueda permanente de la mejora y de la autocrítica, siempre constructiva, que es lo que tenemos que hacer. Y esto tiene que ser una tarea de todos, absolutamente de toda la organización y de todas las personas que componemos TMB. Y la búsqueda tiene que ser de una innovación siempre pensando en un futuro cada vez más sostenible y más eficiente y mejor para toda la ciudadanía. Dentro de TMB se van a tomar numerosas iniciativas. Seguro que hoy también surgen iniciativas e ideas que pueden ir en esta dirección. Y os animo a todos a participar constantemente, como la plataforma Innova, TMB Innova, que hemos creado y a la cual os animo a participar muy activamente. Para terminar, deseo que tengáis una jornada interesante, que nos aporte mucho a todos, que os sirva sobre todo a cada uno de vosotros, porque, insisto, quiero que TMB sea referente como empresa innovadora y por tener personas realmente innovadoras en su organización. Que tengáis buen día. Hola, innovadoras i innovadors. Soc la Margarida López de l'equip TMB Innova. Avui és el nostre dia. Aprofitant que el 21 d'abril és el Dia Internacional de la Creativitat i la Innovació, juntament amb el Bernat us hem preparat un esdeveniment on tots vosaltres sereu els protagonistes. La innovació és vital per fer avançar les organitzacions i justament en contextos volàtils i incerts com el que tenim a hores d'ara, són el camp ideal per fer servir la innovació i trobar solucions creatives a reptes i necessitats. Us animem a seguir molt de prop les iniciatives de TMB Innova i fer ús de la plataforma que hem habilitat, on tots vosaltres podreu fer les vostres aportacions per fer de TMB l'empresa de futur que volem. Us passo amb el Bernat, que us explicarà els detalls de l'esdeveniment d'avui. Bernat, et passo el testimoni. Moltes gràcies, Marga. A continuació veurem un vídeo de Xavier Ferràs, un dels principals gurus en innovació que tenim a Catalunya, on ens explicarà com aconseguir l'èxit a través de la innovació. Després anunciarem el guanyador del repte Estació del Futur. Recordeu que aquest premi l'otorga el Comitè d'Innovació conjuntament amb experts externs. I també anunciarem les mencions especials que ha volgut otorgar l'equip de repte i també Innova. Finalment veurem els vídeos testimonials d'alguns dels participants al repte, així com l'agraïment de l'equip de Metro, ja que ha sponsoritzat el repte. Finalment, estigueu molt atents a l'intranet, ja que durant aquests dies TMB Innova publicarà millores a la plataforma TMB Innova. Moltes gràcies a tots, gaudiu de la jornada, endavant! Hola, el meu nom és Xavier Ferràs i sóc professor d'innovació a ESADE. Sóc enginyer de telecomunicacions, he estat director del Centre d'Innovació d'Acció durant molt de temps, per tant, fent polítiques d'innovació a Catalunya i entenent el concepte des de la perspectiva també de la política d'innovació des de l'administració pública, tot i que abans havia treballat a la indústria com a enginyer de manufacturing, bàsicament, i també sóc MBA per ESADE i doctor en economia de la innovació. Per tant, al final he pogut fins i tot especialitzar-me en saber què és això de la innovació també des de l'acadèmia. Per tant, jo diria que he vist el fenomen des de tot arreu. L'he vist des de la indústria, l'he vist des de l'administració, l'he vist des de l'acadèmia. I bàsicament és un fenomen que va més enllà del que és en si el fet de la innovació. És una cultura, és una manera de ser. En certa manera, la innovació forma part de la cartera de valors del segle XXI.
Sé que esteu fent un projecte d'innovació molt interessant a transports metropolitans. Crec que és molt necessari que totes les organitzacions innovin. Intentaré donar-vos algunes claus en 10 minutets, un quart d'hora, de què és innovar i per què és important innovar. Jo diria que en principi el que és molt important quan innovem és donar-nos compte de què està passant al nostre entorn. Estem en una revolució tecnològica sense precedents. Segons algunes consultores com McKinsey, estan arribant alhora una dotzena de tecnologies crítiques que estan transformant la realitat, reescrivint el sistema operatiu de la societat i de l'economia mundials. La intel·ligència artificial, la robòtica avançada, la internet de les coses, el big data, i tot això ens canviarà. I fixeu-vos que hi ha grans paradoxes en el món del management, de l'administració d'empreses. Com és possible que un Walmart, que era la gran empresa de distribució nord-americana, no creés Amazon? Amazon va sortir del no-res i segurament va ser perquè Walmart, el gegant que el 1992 dominava completament el sector, no va parar ni un segon, ni va destinar un dòlar del seu pressupost a que algú explorés si podia comercialitzar alguna cosa sobre internet. Va ser un altre, va ser Jeff Bezos, el fundador d'Amazon, que del no-res va crear un altre imperi que ara està amenaçant el vell imperi de Walmart. Això passa a tot arreu. Per què Sony no va crear l'iPhone? Per què IBM no va crear Google? Per què Volkswagen no va crear Uber o no va crear Tesla? Pues és una gran paradoxa. I bàsicament entenem que això és així perquè no van parar temps. Primer que hem de fer per innovar és tenir temps per buscar idees. Un cert temps per buscar idees. Idees que poden sortir de la quantitat d'informes que surten cada dia gratuïtament per internet. Tenim notícies completament a l'abast. La informació és un recurs totalment abundant. Tenim informes de consultoria, tenim prospectives de mercat gratuïtes a la web, tenim idees dels empleats, importantíssim, i també tenim idees externes, idees de lo que serien els ecosistemes externs. Hem de buscar idees i hem de treballar, si voleu, aquest seria el segon consell, amb l'ecosistema extern, no només amb els interns. Les idees internes són imprescindibles, però probablement no n'hi hagi prou. És bo també treballar amb outsiders, amb gent d'altres sectors, d'altres procedències, d'altres visions de la vida, perquè segurament seran aquells que seran capaços de crear més idees disruptives. Diem que és necessari que les organitzacions creïn un ecosistema d'innovació oberta al seu voltant. No perdem mai de vista la tecnologia. La tecnologia és fonamental. Estem, com he dit, en una revolució tecnològica i, per exemple, doncs hi ha perspectives que diuen que la intel·ligència artificial ens canviarà la vida com internet ens la va canviar. Ara estem tot just a l'inici d'aquest fenomen. Màquines que poden prendre decisions en base a grans quantitats de dades. Haurem de buscar aquestes dades, haurem de alimentar aquestes màquines i haurem de veure quines decisions prenen. Però això segurament ens ajudarà en tots els camps, en tota la cadena de valor de qualsevol model de gestió, tant públic com privat. Segons algunes consultores, trillons de dòlars o d'euros de nous mercats s'obriran al voltant dels sistemes d'intel·ligència artificial. Per posar només un exemple, és important tenir una certa mentalitat de risc, mentalitat de capital risc, si voleu. La innovació és risc. Jo sempre explico a classe o demano quina és la diferència entre innovar o només millorar. I sempre dic, la millora no comporta cap risc. Si detectes un projecte de millora, l'has d'executar, perquè és la teva obligació, com a tècnic, com a directiu. Qualsevol millora ha de ser executada, ha de ser implementada. La innovació és molt més estratègica, molt més voluntària i més arriscada. Un projecte d'innovació és un projecte que en certa manera s'enfronta a aconteixements inesperats. Hi ha variables que igual no controles, perquè estàs treballant amb un perfil d'usuaris que fins ara no has treballat, perquè estàs fent servir unes tecnologies que igual fins ara no coneixies. Per tant, hi ha riscos, però justament aquests riscos són d'on emanen les veritables avantatges competitives. D'altres no els assumiran. Gestionar la innovació, en certa manera, és gestionar el risc. Un altre consell és que quan detecteu un projecte d'innovació, el protegiu. El protegiu vull dir que no permeteu que la cultura corporativa interfereixi. No vulgueu que aquest nou projecte tingui les mateixes claus de gestió que la vella cultura organitzativa, perquè potser necessitarà noves claus de gestió, nous processos, nous sistemes, noves tecnologies per nous clients i, per tant, no deixeu que hi hagi la resposta immunològica de l'organització, que l'organització intenti matar perquè no respon a la seva cultura clàssica. I els projectes s'han de protegir. D'aquí l'existència cada cop més de grans espais organitzatius que ara estan molt de moda, com poden ser les incubadores, espais fins i tot apartats de lo que és el gruix de les activitats del dia a dia, perquè els projectes d'innovació que fins i tot en algun moment podien ser escindits de la companyia, convertir-se en startups, que puguin créixer amb una certa llibertat i autonomia, que no es contaminin amb el que són els vells vicis de la gran organització.
És important treballar amb equips que siguin equips de talent. Al final, qui ha de desenvolupar, qui ha d'executar un projecte d'innovació, doncs ha d'estar motivat, ha de ser doncs un perfil de persona que tingui un cert lideratge emprenedor, que li vingui de gust, que tingui ganes, que sigui creatiu. Evidentment, tots ho podem fer, però hi ha gent més propensa a, doncs, que seria desenvolupar i executar projectes d'innovació, més propensa al risc. Per tant, no intenteu innovar tots amb la mateixa intensitat. Aquells que realment doncs, es comprometen més, que segurament tenen més interès, doncs, el Departament de Recursos Humans també ha de tenir clar que han de ser persones doncs, segurament amb uns perfils molt definits, persones orientades a la iniciativa, a l'acció, a l'aprenentatge constant. I és veritat que si creem en general una cultura corporativa en aquest sentit, és més fàcil que apareguin aquest tipus de persones que siguin capaces, que tinguin ganes de liderar projectes d'innovació. És important formar, entrenar a la gent, crear un nucli de talent innovador. Evidentment, la innovació té metodologies, té pues, que seria camps de coneixement específic, hi ha maneres de fer que coneixem perfectament. Per tant, és bo que hi hagi, pues, abans de començar projectes d'innovació, abans d'implementar cultures innovadores, és molt important que fins a cert punt la gent estigui entrenada, que la gent sàpiga quines són aquestes tecnologies, aquestes metodologies, quines eines tenen per desenvolupar aquest tipus de projectes. I aquestes metodologies són metodologies que estan implementades i que tots podem llegir. Segur que heu sentit parlar doncs, d'innovació oberta, justament la creació d'ecosistemes, el buscar idees externes que ens alimentin, del design thinking, d'observar el meu usuari, d'una perspectiva gairebé antropològica, entendre com fa servir les coses i a partir d'aquí millorar allò que estic fent o dissenyar d'una manera que sigui fins a cert punt disruptiva respecte al preexistent. També Lean Startup, segur que heu sentit parlar, no? prototipar ràpid, prototipar barat, fer coses senzilles, que diem productes mínims viables o serveis mínims viables que ens permetin experimentar contra uns usuaris i a partir d'aquí entrar en bucles de millora de la pròpia innovació, fer cada cop els prototips millors, més adaptats en aquest públic o en aquest usuari al qual estic oferint un nou valor. Llibres interessants o metodologies interessants, l'estratègia de l'oceà blau, intentar fer coses completament diferents, que no hi hagi res similar prèviament, i per això doncs, també hi ha metodologies. Intentar entendre quins són els axiomes del passat i intentar d'una manera o altra qüestionar-los. Les coses s'han fet sempre d'una determinada manera perquè algú les ha pensat així. És necessari continuar amb aquests axiomes o els podem qüestionar. Tot això, òbviament, es pot mesurar. Un altre consell que us puc donar és que és important tenir pues, mesures de la innovació, KPIs, que diem que serien pues, un conjunt d'indicadors claus, Key Performance Indicators, que és, per exemple, quanta gent hi dedico, quant temps dediquen, quin pressupost dedico al procés d'innovació, cada quant temps una idea es converteix realment en una oportunitat i al final s'implementa, quin retorn o quina satisfacció donen aquestes idees, etc. Tot això, com qualsevol altre procés organitzatiu, doncs ha de tenir un responsable, ha de tenir unes mètriques, ha de tenir uns temps i al final ha de tenir un procés d'avaluació, com qualsevol altre projecte. Per tant, puc mesurar la innovació. De fet, allò que no es mesura segurament no es pot gestionar. I per últim, si voleu, sistemes de recolzament. Les administracions han creat tot un ecosistema en els països avançats. A Catalunya en tenim un ecosistema sofisticat de recolzament a la innovació que passa pues, des d'universitats, centres de recerca, consultors especialitzats, centres tecnològics. Pues, si voleu consultar temes de tecnologies emergents, per exemple, de metodologies d'innovació, pues, segurament tot aquest conjunt, tot aquest ecosistema que precisament els governs el posen en pràctica perquè les organitzacions innovin, perquè estiguin a la seva disposició, doncs segurament us podrà recolzar d'una forma substancial i no partireu de zero. Així és que sense massa més, jo us animo a que avanceu en aquest projecte tan interessant. Segurament tindreu molts d'èxits, molta sort i bé, ja ens veurem. Moltíssimes gràcies. Una abraçada a tothom. El proyecto Metrolineras complementa el concepto de urbanismo táctico del Ayuntamiento de Barcelona con un nuevo concepto que hemos acuñado de movilidad táctica, que es posicionar la marca TMB como empresa integral de transportes de movilidad de la ciudad de Barcelona, que complementa la macromovilidad tradicional de metro y autobús con la nueva micromovilidad eléctrica de los patinetes y bicicletas, que son vehículos de última milla, de último kilómetro. Además, apostamos
por implementar el park and ride en las estaciones de entrada de Barcelona para que el cliente pueda dejar su vehículo aparcado y cargando, moverse por el área metropolitana con metro y autobús y terminar haciendo este último kilómetro, esta última milla si fuera necesario, en las bicicletas y patinetes que ofrecemos con energía recuperada del metro, limpia, sostenible y verde, como veremos en la explicación técnica. Creemos que el proyecto se alinea con esta nueva realidad post-pandémica y esta apuesta del ayuntamiento por desterrar el uso de los vehículos de combustión fósil y extender la peatonalización en los espacios de la ciudad a través de las superillas y esta apuesta decidida por hacer una ciudad más amigable y más saludable para todos nosotros. Actualmente existe un interés creciente en mejorar la eficiencia energética de los sistemas de transporte ferroviario. Las razones de estas tendencias son claras: fortalecer el posicionamiento del ferrocarril como medio de transporte ecológico y como resultado de la introducción de desarrollos tecnológicos que están contribuyendo a la reducción del consumo de energía y en emisiones contaminantes atmosféricas, y también reducir los costos operativos de los operadores. En los últimos trenes se están incorporando sistemas de frenado regenerativo que permitirán que la energía generada durante el frenado sea devuelta a la catenaria. En el caso que no haya ningún tren en el mismo tramo de catenaria, claro, esta energía se disipa en la asistencia de frenado de dicho tren. Para aprovechar esta energía, se están instalando recuperadores de energía para aprovecharla y distribuirla de nuevo a la red de metro y en un futuro a nuestros puntos de recarga de metrolineras. Por lo que nos indica Fernando, experto en energía, disponemos de recuperadores en Cañellas, Iglesia Mayor y Llacuna, este último el que hemos podido visitar. Con la instalación que se tiene ya allí, no solo podríamos hacer un prototipo mejorado, sino un demostrador totalmente funcional. Según datos que nos han facilitado, en línea 4, en 2014, 6,9 millones de kilovatios se perdieron en forma de calor, o lo que es igual a 659 viviendas durante todo un año. Actualmente circulan muchos más trenes, por tanto la cifra presumiblemente será mucho más alta. El proyecto, por tanto, está alineado totalmente con las políticas locales y europeas, con lo que tiene grandes posibilidades de financiamiento de fondos a la investigación, almacenaje y ahorro energético. Por último, es interesante destacar la participación de 70 ciudadanos que han realizado las encuestas a través de la red de LinkedIn y encuestas realizadas en caliente en las diferentes estaciones de metro. A través de ellas, hemos podido conocer la satisfacción y las nuevas necesidades de desplazamiento. Los resultados muestran claros cambios en los hábitos de los ciudadanos en las grandes áreas urbanas, y con la tendencia actual en las políticas locales de movilidad reflejan que cobran mayor protagonismo ciudades limpias, flexibles y sostenibles combinado con vehículos ligeros eléctricos, como patinetes y bicicletas. Además, en las encuestas, el usuario mayoritario se comprende en la franja de edad entre 18 y 34 años, reside en el área metropolitana de Barcelona y hace uso del transporte público diariamente. Además, valora muy positivamente alternativas basadas en transportes de micromovilidad, donde el 92% de los encuestados les gustaría que se contemplara la posibilidad de tener en todas las estaciones de metro un punto de recarga gratuito, que TMB ofreciera también alquiler de bicicletas y patinetes y estos estuvieran equipados con puntos de estacionamiento para varios días. En definitiva, dichos resultados aportan beneficios de proximidad, movilidad sostenible, cubre necesidades, fomenta la energía verde y así evitaremos contaminación atmosférica, ruido, congestión y la falta de accesibilidad. Gracias por vuestra atención.
El repte d'innovació m'ha suposat fer coses diferents al meu dia a dia i conèixer a nous companys de TMB. Oportunitat, confiança, equip. TMB Innova ha aconseguit fer un exercici d'imaginació i creativitat al mateix temps que he passat bones estones amb el meu company de feina. Gràcies per donar-nos aquesta oportunitat. El reto de la estación del futuro ha sido un verdadero reto personal. Me ha encantado participar. Ha sigut una experiència molt positiva, enriquidora i recomanable 100%. Il·lusió. Energia. Motivació. Ha suposat fomentar el treball en equip. Per mi, el repte d'innovació ha sigut una experiència nova que m'ha permès conèixer gent de l'organització i treballar en xarxa. Il·lusió i experiència. El projecte Videofons és un projecte innovador perquè aposta per l'accessibilitat universal al proponer considerables mejoras en la comunicación a las personas con discapacidad auditiva. Es presente y es futuro. Un gran ejercicio de trabajo en equipo y implicación. Hola a todos. Som el Tono, el Jordi i la Sílvia, l'equip de Metro, que juntament amb els nostres companys d'innovació hem coordinat el repte d'estació de futur que hem llançat a tota la comunitat de TMB. Aquest repte ha estat una iniciativa molt enriquidora perquè ha pogut participar gent de diverses àrees de tota la companyia i, en aquest cas, unir-nos per un objectiu comú. Ha sigut una gran experiència que ens ha permès entendre de primera mà com funciona el procés d'innovació dintre d'una organització com la nostra. Amb el repte d'estació del futur hem après molt i ha estat molt engrescador poder dinamitzar per primera vegada una iniciativa tan transversal dintre de TMB. Volem donar les gràcies a tot l'equip de TMB que ha col·laborat en la iniciativa, participant en les diferents fases del repte i a l'equip d'innovació pel seu suport i acompanyament en tot el procés. Sobretot, volem donar les gràcies a tota la comunitat de treballadors i treballadores de TMB per la gran acollida del repte i per la seva participació i dedicació. Sense les seves ganes i la il·lusió, no hauríem pogut recollir tantes i tan bones propostes. Moltes gràcies i fins al proper repte.